Hola, bon dia. Avui us proposo un altre joc. Per fer aquest joc necessitem un fornal, dos rotuladors i un dau d'aquests que feu servir quan jugueu a l'oca. Agafem el full blanc i l'hem de partir en dues meitats fent una ratlla adormida, com aquesta. Dues meitats, una i dues. I ara hem de fer dos drets de dalt a baix que baixin, com aquest. I ens han quedat sis casetes. Una, dues, tres, quatre, cinc i sis. I això ho fem dues vegades perquè jugarem i jugaré jo, i jugarà el meu amic, la meva amigueta, la Menuda, que és una gosseta que tinc aquí a casa. Agafem el dau i tiro. Ui, m'ha sortit el 4. Doncs escric el nombre 4 amb una caseta. Vinga, ara tu, Menuda, m'ajudes? Vinga, jo t'ajudo amb tu, va. A veure, Menuda. Ui, mira quin t'ha sortit, Menuda. Ja ha sortit el 6. Ja ha sortit el 6. Doncs escriu el 6. Vinga, ara em toca tirar a mi, eh? Has d'esperar el torn, Menuda. Mira, m'ha sortit el 4 una altra vegada. Escric el 4. Menuda, a veure quin et sortirà amb tu. A veure, que jo t'ajudo. També t'ha sortit el 4. Sí, Menuda, el 4. Molt bé. I ara li toca l'Àngels. Ara m'ha sortit el 6. Molt bé. Ara li toca la Menuda. Menuda, estàs preparada? Vinga, som-hi. Ui, Menuda, quin t'ha sortit? Ui, m'ha sortit el 2. Mira que bé, ja ha sortit el 2. Ara tiro jo, eh? M'ha tornat a sortir el 4. Mira. Ara tu, Menuda. A veure. Ui! A mi m'ha sortit el 5. Molt bé. A la Menuda li ha sortit el 5. Escrivim el 5. Ara tira l'Àngels. I surt. Ai, el 2. Escrivim el 2. Molt bé. Ara li torno a tocar amb qui? A la Menuda. A la Menuda. També li ha sortit el 2. Escrivim el 2. Ara tira l'Àngel. Remenem bé. I m'ha sortit el 6. I escric el 6. I ara tira la Menuda. A veure, Menuda. Ui, m'ha sortit el 2. Ja ha sortit el 2. Molt bé, i ara ja no tenim, ja tenim totes les casetes plenes amb tots els números. I aquests cartrons els guardem per un altre dia que farem un altre joc. Us ha agradat? Us heu divertit? Doncs podeu jugar a casa amb el papa, amb la mama i el germanet.